Doncs aquí estem, precisament perquè, ho sapigueu, avui a banda d'aquesta trobada del Més que Ritmes, també se celebra a Gavà la 15a convenció dels Tulianos. Però qui són els Tulianos? Per parlar-ne, en tenim el seu president, l'Albert Villanueva. Bona tarda. Bona tarda, bona tarda. L'Albert ens explicarà una mica qui són els Tulianos. A veure, qui sou? Pues som una associació de seguidors de Jethro Tull, una mena de club de fans. El que passa que parlar de club de fans a Espanya està una mica mal vist, perquè sembla que siguin noies histèriques que han de cabells, i de cabells nosaltres en tenim pocs ja. Per això vam posar-nos Associació Cultural Seguidors de Jethro Tull. Associació de seguidors que representa Espanya i Amèrica Llatina, déu-n'hi-do, eh? Tot el món de llengua hispana, sí. Els que no coneguin Jethro Tull, parlem d'aquesta banda britànica, que és una banda de referència del Regne Unit. Qui són, quina música fan? El Jethro Tull, després dels Rolling Stones, la banda en actiu, que continua activa des de l'any 68. En realitat, jo sempre dic que més que els Stones, perquè els Stones fan parades de 5 o 6 anys a tocar, i en canvi els Tull estan, i el seu líder Ian Anderson, estan de gira constant des de l'any 68 fins ara. Classificar la música és més difícil, perquè té moments que són mig heavies, altres moments que són molt folks, altres que són música medieval. O sigui, jo crec que és una música on té cabuda moltíssima gent d'idees i de gustos diferents. Parlaves d'Ian Anderson, una mica hem d'explicar que la vostra convenció l'havíeu de fer l'1 de juliol, però per culpa, entre cometes, d'Ian Anderson, al final l'heu hagut d'avançar. Explica'm què ha passat. És una de les coses a la que li hem d'agrair al senyor Ian Anderson, que ens hagi fet un any tranquil. Quan teníem tot organitzat per fer-la el dia 1 de juliol, dintre la festa major, es va publicar que Anderson tocava el dia 1 de juliol a Barcelona, dintre del festival del Biproc Festival, i clar, no era qüestió de rebentar-li el concert al senyor Anderson, i vam haver de canviar la convenció, amb tot el que significa canviar hotels, vols i mandangues, o sigui, una bogeria. Ian Anderson avui no podrà venir per un tema de drets d'imatge, amb el copyright, una mica amb l'empresa que ho gestiona els concerts, però tindrem molts altres grups. Qui vindrà? Explica'm. Comencem amb grups que són, diguem-ne, afins a l'associació, de membres de l'associació, socis de Tulianos que pugen a fer temes acústics. Després tenim 550, que és un grup que fa versions de rock clàssic. Després tenim a Saorijo, que és una cantant francesa, que ha telonejat a Jethro Tull, i amb la Saoria ha col·laborat Anderson en el seu disc. Ja va passar per la nostra convenció i va ser un concert genial. I per acabar tindrem el Lincoln Quartet, que és un grup de versions d'Itàlia, que comptarà amb el Clive Bunker a la bateria. Clive Bunker és el bateria original del Jethro Tull. I un dels músics que actuarà aquesta nit el tenim precisament aquí amb nosaltres, és el Jaco Molelli. Jaco Molelli, del Lincoln Quartet, vingut d'Itàlia i que és el flautista del grup. Buonasera, Jaco. Buonasera a voi, grazie per l'invito. El Jaco no parla castellà, parla italià, però sí que sap tocar la música molt bé, molt bé, ens tocarà aquesta flauta. I res, et deixem, Jaco, perquè facis la teva actuació. Quan vulguis, pots començar.